El Vilabús a la platja torna a funcionar aquest dissabte i ho farà fins al proper 31 d'agost. Com l'any passat, el servei tindrà un autobús per hora i sentit entre el nucli urbà i el litoral. Cada dia, a les 10 del matí, sortirà el primer Vilabús a la platja de la Murtra. L'avinguda de Josep Tarradellas és el punt d'origen i compta amb 9 parades. I per tornar, l'últim servei diari està previst a 8:15 del vespre. Aquesta oferta de transport públic s'integra dins la temporada de platges 2015 a Viladecans.